N'hi havia d'haver-hi una per preparar la i l'altra de che deve marcarsi da un macchina también spostato Milano non è un euro tampoco no va a quedar así la bandereta de que aquests són dels meus.
tots per haver vingut. En primer lloc, dir-vos que ara hi haurà vermut, que l'estem preparant, demanar-vos una mica de paciència i farem poc a poc. I després, evidentment, dir-vos que estem molt contents perquè Salàs ha recuperat les seues caramelles després de 3 anys. No han estat temps difícils, ho sabem tot. També hem recuperat l'escudellada aquest any i no hauria estat possible sense l'esforç, la bona voluntat i l'empenta de la gent. I en el cas concret de les caramelles, no hauria estat possible, bé, el seu màxim responsable ha sigut i és fins ara el Lluís Girós, el Lluís del Monteto. Potser molts no ho sabreu, però enguany es compleixen 60 anys des que Lluís va començar amb el seu acordió a rondar per tots els pobles del Pirineu i de Lleida. Més de 120 els tenim tots localitzats i per això, Lluís, quina millor ocasió que les teues estimades caramelles per reconèixer el teu esforç, la teua dedicació, perquè Salàs sigui somrient, joiós i en el futur i que tots els joves cantin els seus amors. I evidentment el Lluís no està sol amb aquesta aventura, té uns nets meravellosos que han sortit músics com ell perquè el Lluís ha sabut transmetre-ho durant generacions, no només al poble de Salàs sinó a la seva família. Molt bé!